cartells com aquest que anuncien els preus rebaixats de les begudes alcohòliques a bars i locals d'oci durant unes hores determinades del dia podran comportar a partir d'ara multes als establiments de fins a 6.000 euros. El Parlament ha aprovat avui per unanimitat una llei que prohibeix aquest tipus de publicitat i promocions que afavoreixen el consum d'alcohol. Teníem en aquest sentit cada vegada més, a través de l'oferta que es poden fer de determinats establiments, el foment del consum indiscriminat d'alcohol. Per tant, enteníem que també era una oportunitat dintre l'àmbit de la salut pública poder posar una certa regulació i prohibir, en aquest cas, determinades pràctiques que contribuïen al foment de l'alcohol, especialment als de joves. La nova llei de salut pública fixa també prestacions com ara el suport per deixar de fumar, els plans de promoció de l'exercici físic i de l'alimentació saludable. En aquest sentit, es crea l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària amb l'objectiu d'avaluar i assessorar sobre els beneficis i riscos per a la salut d'alguns components alimentaris.